Buenas. Hola, hem tornat! Tornes, aquí no ens trobava a faltar. Pues Sí, mira, una mica, no? On estem, Carlos? A Bordeaux. A Bordeaux. Bordeaux. Canelé, Bordelé. Bordelais. És Bordeus, per la gent que no té Bordeus. ni idea com nosaltres de quin era el gentilici. Doncs mireu, l'habitació és molt espaiosa. Sí. Molt gran. És una habitació triple de 26 metres quadrats. Com us Molt quedeu? gran, veieu? Què veieu Molt. per aquí? Veieu? Un llit doble. Un llit doble, un llit individual Un llit aquí. individual, que és on dorm el Carlos. Un llit doble. Sí? Cap Espera, allà. què més? Va. I aquí, en este costat, hi ha un escritori. Hi ha una calaixera molt ampla per posar moltes La coses. tele. La tele. Molt bé. Un Què llit més veiem? gran. Les un llit gran, Les vistes. vistes. Sí? Les cortines. Tenim cuina i Tenim bany. cuina i bany. Anem. Molt xula. A veure, Què? vinga. Comencem pel bany o per la cuina? Mira, la cuina. Hi ha llum La cuina aquí, té llum? està la llum? Ai, no ho Sí, sé. sí, l'altra. Toca altra? l'altra d'allà. N'hi ha dos. N'hi ha una que és de la llum. Ara. Veus? Veieu? És com una mena de kitchenet petita. No l'estem fent servir gaire, però bueno, mireu, hi ha Mira. microones. Microones. Sí? Obre Nevera. la nevera. Molt bé, està superbé. Petiteta. Eh que sí? És mono. Molt bé, això és la porta d'entrada. I un bany completament nou. I el bany, molt xulo. Novíssim. Mireu. Que sí? Espera, no sé si es nota molt. És bastant gran, el bany? Veieu? Es veu? Sí? I la I la dutxa. Ai, que no passo. Aquí. Mira, la dutxa gran i xula, Sí. Molt bé. Molt bé, està molt xula. Ai, és estrany. Sí? Total, que estem a Bordeus, que teníem moltes ganes. He convençut el Carlos que farem un YouTube. Sí, farem una recopilació de tots els vídeos. El farem en català, perquè ell diu que no, però el farem en català amb subtítols per poder tenir una dimensió internacional i tenir molts followers. Si es poden conèixer més. I que mos paguen, que mos paguen. Sobretot. I potser heu detectat que en aquest viatge no estem del tot sols. Ens hem reconciliat amb els francesos. Sí! La Coca-Cola ja no és tan cara. I ja ens dediquem al vi de Bordeus. Pues sí. Un petó. Besitos.